tres mesos que tenim per fi una llei que obliga a les empreses a registrar la jornada laboral de les persones treballadores, fa un mes justament avui, doncs, que aquesta obligatorietat, doncs, ja hauria d'estar dintre de totes i cadascuna de les empreses, i un mes després, doncs, ens trobem, doncs, que hi ha moltíssimes empreses que encara no estan aplicant la norma i que, per tant, no estan registrant la jornada de tots els treballadors i treballadores. Algunes, si és cert que estan negociant amb la representació legal dels treballadors i les treballadores, però hi ha altres que ni han negociat ni han trucat a representants dels treballadors i treballadores per negociar la forma i manera d'aplicar el registre de jornada, que a més han decidit, doncs, que no aplicaran cap tipus de registre, doncs, perquè creuen que els hi sortirà, els estalviarà diners pagar una possible sanció de la inspecció de treball que no haver de pagar totes i cadascuna de les hores extraordinàries i excessos de jornada que es fan a l'empresa. I també trobem altres empreses que han imposat el sistema, que ho han fet mitjançant fulles d'Excel o mitjançant signatures, i que fins i tot han obligat a les persones treballadores a signar aquests fulls, doncs, amb tres mesos d'antelació, i que per tant, doncs, l'únic que intenten, doncs, és fer trampes en l'aplicació de la normativa. Nosaltres des de l'UGT de Catalunya volem recordar que aquesta obligatorietat, doncs, ha vingut donada, doncs, perquè durant moltíssims anys hi ha multitud d'incompliments en matèria de jornada de treball i de descansos, que això va en contra de la seguretat i la salut laboral de les persones treballadores, que això va en contra de que una persona treballadora tingui la retribució adient a la jornada que treballa, que això perjudica també a la conciliació de la vida laboral i familiar, i que també impedeix la desconnexió digital. Per tant, doncs, aquesta obligatorietat, doncs, ve donada, doncs, per un excés d'hores extraordinàries. A Catalunya es van fer el 2018 77 milions d'hores extraordinàries. D'aquestes, quasi la meitat ni es van pagar, ni es van compensar en descansos, ni es van cotitzar a la Seguretat Social. Per tant, hi ha una pèrdua de poder adquisitiu per part de les persones treballadores, hi ha unes perllongacions de jornada, doncs, que van en detriment de la seva seguretat i la salut, i a més, doncs, hi ha una falta de pagament a l'Estat, doncs, de la cotització d'aquestes hores extraordinàries, que també repercuteix, doncs, sobre la resta de la ciutadania. Per tant, era necessària aquesta norma, però ara que la tenim, doncs cal doncs que es compleixi, i cal també que la inspecció de treball actuï de manera contundent, doncs, contra totes aquelles empreses, doncs, que no volen aplicar la norma. Hi ha una qüestió també, doncs, que durant aquest mes està sortint, i que cal parar, i que és que les empreses i les patronals, doncs, ara pretenen canviar el discurs i deixar de parlar de totes les vulneracions que hi ha en matèria de jornada i de totes les hores extraordinàries que es fan al nostre país, doncs, per parlar de les pauses que les persones treballadores fan, doncs, per prendre un cafè o per estirar les cames o per fer una trucada personal. Doncs bé, volen renegociar això, volen incloure això com a temps de treball no efectiu, i això no és possible. Les jornades i els descansos ja estan negociats als convenis col·lectius, ja estan regulats als acords d'empresa, la forma i manera de fer-ho. Per tant, no hem de negociar cap tipus de pausa, ni hem de parlar de res que no estigui ja dintre dels convenis col·lectius. La obligatorietat del registre de jornada no parla en cap moment d'haver de renegociar els descansos o d'haver de renegociar les jornades. Per tant, l'únic que volen parlant d'aquests temes, doncs, és posar sota la taula, doncs, tots els compliments, doncs, que han estat fent, i aquest vergonyós número d'hores extraordinàries, doncs, que no s'estan pagant.